Em dic Dani Rifà. Cristina. Carles Casellas Font. Ana Maria Serra Raurell. Israel Vilella Esteve. Marc Basany. Xavi. Neus Tomeo. Aquests joves van néixer durant els últims mesos del franquisme. Els hem anomenat la generació D, perquè són la primera generació que ha crescut en democràcia. La primera vegada que van sortir a la televisió era l'any 1989. Tenien entre 15 i 17 anys. Després d'aquell primer contacte, diferents equips de TV3 hem seguit la trajectòria d'aquest grup fins al dia d'avui. Formen part d'una generació única i per aquest motiu volem saber com viuen i com veuen la vida i, sobretot, com canvia la seva perspectiva i la seva visió amb el pas del temps. Els hem entrevistat cada 7 anys. Primer, quan tenien 15 anys, després als 20 i pocs, més tard als 30 i ara, quan ratllen la quarantena, els hem anat a trobar una vegada més. Com els ha anat la vida? Españoles. Franco ha muerto. Resolve of our great nation is tested. Make no mistake. Crec que la nostra generació no ha hagut de patir excessius daltabaixos. Imagina't, per mi, la crisi que hem viscut fa 3 o 4 anys és un dels grans daltabaixos. Ho hem tingut fàcil a nivell de drets i o sigui, que pots fer moltes coses que els nostres pares no han pogut fer, no? Llavors ha fet la gent que s'acomodés a la societat del benestar, no? No és una generació que hagi patit i que hagi hagut de lluitar molt o que hagi hagut d'esforçar-se molt per tirar endavant. Jo penso que hem tingut un camí bastant fàcil. O sea, ha sido una generación un poco loca, lo hemos tenido todo, nuestros padres nos han querido dar todo porque ellos sufrieron muchas carencias y hemos llegado a, yo creo, a llenar un poco, el jarrón se está empezando a desbordar, ¿no? Ahora hay que controlarse un poco más y a lo mejor hemos afectado a las nuevas generaciones, ¿no? Nosaltres som la primera generació, algú va dir un dia que serem més pobres que els nostres pares, i més pobres, clar, vol dir no aconseguir tot el que han aconseguit els nostres pares a nivell, diguem, de benestar. Sí, per què no? Sí, perquè a més és important, és interessant, la gent, no sé, la gent t'admira, a mi m'agrada que t'admiri, sí. Home, no em faria res. El primer de la classe? No. No és pas una de les coses que m'atragui més. Sí. Pero no le doy mucha importancia a eso. No. No, m'agrada estar entre el pelotón, entre mig. No sé, no li trobo tampoc allò superbé ser la primera de la classe, no. Sí, ser el primer de la classe no. Més aviat em molestaria. Sí, no ho soc ni vull ser. No. M'agrada més ser normal, tal com soc, ja m'agrada com soc. Perquè els primers de la classe, sí, es passen moltes hores estudiant, però crec que no són tan feliços com jo. No. Jo crec que no. Sí, penso que sí. No, totalment diferent. Vaja, faré tot el possible perquè sigui totalment diferent. No ho sé. La veritat és que no ho sé. Suposo que no, molt semblant, no serà. No, però no sé raonar la resposta. No. Porque, no sé, me gustaría aspirar a más cosas. Me imagino que llevaré el mismo tipo de vida que llevan mis padres porque es que no se puede aspirar a mucho más, ¿no? Sí, mi vida a la de ellos totalmente diferente, claro. O sea, yo creo que ellos han construido lo que más o menos han querido o lo que podían en ese momento.
Yo he tenido la suerte de haber nacido con una democracia, de haber podido elegir lo que hacía y de haver tenido el valor suficiente para luchar por buscar mi vida. No és que no m'agradi la seva vida, com m'han portat això, però els seus professors no vull pas ser-ho. Professionalment no vull pas que sigui igual que ells. Vaig treballar un mes a l'Hospital General de fisioterapeuta, d'ajudant, perquè jo volia fer fisioterapeuta. Jo vull ser fisioterapeuta. M'agradaria molt aconseguir-ho, però ja ho veurem. Però després d'aquell mes de treballar allà i de veure la feina i de veure el que era, jo vaig veure que allò no era per mi. I després d'això és quan vaig agafar la idea de ser mestra. A més, ho he viscut sempre a casa, vull dir que sé el que és. Mira, inicialment no m'ho pensava fer de mestra perquè jo no tenia pas aquest projecte. Però amb el llarg del temps jo penso que estic feta per aquesta feina. Vull dir, no, jo no aspiro a ser, no sé, alguna cosa gran. Jo, no sé, jo penso que arribaré a ser com mon pare i prou, no tinc més meta. Aquesta. Home, mon pare ha sigut un bon pare, un bon amic, que si es pot dir amic, que li explicava les confidències i, bueno, doncs el tinc a dalt d'un pedestal, la veritat. Encara que a vegades hi ha certs moments que no es demostra, no?, aquest amor d'un fill a un pare. A part del que ha sigut mon pare per mi, jo crec que estic content amb el que he fet i amb el que sóc. Un administratiu, per exemple. Treballar en una empresa d'administratiu. Ara estic treballant en una fàbrica és un magatzem de fustes. Estic treballant d'administratiu. Alguna vegada m'ha passat pel cap muntar algun negoci, però bé, no ho sé, en els moments que estem a arriscar no veig que sigui... I la veritat és que la família em frena una mica en aquest sentit. Sí, no sé, a l'amor com dues mirades que es troben i no sé, i és allò que et ve, per exemple, estàs de mal humor, trobes una noia, no sé, i de cop i volta no saps per què, però estàs de bon humor, perquè l'has vist amb ella, o per alguna cosa així. No, és que no es pot definir què és l'amor, ni estar enamorat, no sé. Sí, estic enamorat de la Carme, sí. Fa 7 anys i dia a dia em sembla que aquest amor creix. Sí. Si tinc una estona i la puc compartir amb la Carme, la comparteixo. Primer és ella abans que els amics. Dono prioritat amb ella. I després, doncs, si puc sortir amb els amics, hi surto. Vull dir, no hi ha problema. Jo considero que l'estat natural de l'home és casar-te. Vaig marcar unes fites a la meva vida, casar-me, tenir fills, trobar un lloc on poder desenvolupar la meva feina, tenir una casa, tenir un cotxet, bueno, vull dir, sí, considero que no cal més per viure, vull dir, considero que sí, que estic allà on vull estar, no em puc queixar. Estic més a la vora dels 40 que dels 30 ja, i és, hòstia, un quarentón que, hòstia, impacta. A més solter, no? És el típic quarentón solter que ja... Hacerse mayor es muy duro. Sobre todo para una persona como yo que me gusta mucho la vida. Yo quiero vivir y experimentar. Crec, o creia i segueixo creient, que el millor estat o el millor moment d'una dona és al voltant dels 40 anys, que és més o menys on estic jo. Dius, però és que jo vull fer encara tot això, i vull...
Vull dir que, no sé, em pesa una mica els 40. Per la part física, sí. Sí, sí, perquè, bueno, 40 no genera cap problema. És més, jo crec que hi ha un punt d'inconsciència en tot plegat i crec que encara en tinc 25. Els 40 jo els parlo com si fos ja grans, no? Els trobo gent gran, els parlo de vostè. Ja em veig jove. Em veig jove amb molt esperit de fer moltes coses i amb moltes ganes de tirar endavant i de projectes i coses i de tant laborals com personals. Evidentment m'he fet més gran i físicament es nota molt, vull dir, les coses com sean. Vull dir, jo no tenia panxa i ara tinc panxa, les arrugues perquè m'importen un bledo, no sé si les tinc o no les tinc, però suposo que ho portaré molt bé, això. I llavors sempre sents, no? Ui, m'estic fent molt gran, o quin horror. Llavors, jo crec que de petita ho tens com algo establert, que fer-se gran és algo dolent o algo que és millor no dir o algo que jo que sé, no? La crisi dels 30 la passaré als 40, jo crec. Jo crec que me la saltaré, la dels 30. És molt planera. La crisi dels 40, potser. Encara no hi he arribat, però sembla que m'ha afectat una mica. Encara que exteriorment no ho sembli una persona molt extrovertida, però he passat els meus moments de debilitat, no? 100.000 pessetes? Uf! 100.000 pessetes, no ho sé. 100.000 peles. No gaire, per això amb 100.000 peles. En 100.000? En 100.000 peles, moltes coses, no? A mi m'agrada molt viatjar. Vull dir, viatjar, anar a veure... Anàvem cap a Amèrica o... No vas enlloc amb 600 euros. Amb 600 euros no vas enlloc. Pregunta trampa o no? Què faria ara jo amb 100.000 pessetes? Segurament intentaria muntar una festa perquè fossin 200.000. O sigui que... Sí, em sembla que sí, que faria això. Les invertiria. No, ara les 100.000 peles muntaria directament la festa perquè si la invertís jo crec que acabaria perdent diners. 600 euros, que costa molt guanyar-los, és que no són res. És que desapareixen com el sucre quan el poses al cafè. És impressionant. Agafar el tren i tornar cap a Tarragona. No ho sé. Comprar-me una guitarra elèctrica. Comprar-me alguna història de música. Ara, què faríem 600 euros? Pagar el que dec. L'altra entrevista que vam fer, me'n recordo que em van demanar què faria amb 100.000 pessetes i vaig dir que em compraria una guitarra elèctrica. Doncs no en vaig tenir tantes, vaig tenir 30.000 pessetes i em vaig anar a comprar una guitarra elèctrica cutre de segona mà. Encara no ho tinc molt decidit, però m'agrada molt la fotografia i m'agrada molt la música. O sigui, dedicar-me a la vida de música. Però et dic una mica, la música tampoc és que jo de petit volia ser músic. Jo de petit volia ser futbolista i fuster. I a més les dues coses i combinades. Jo de petit em pensava, sí, tindré la meva fusteria i jugaré a futbol i no sé què. El futbol no apuntava maneres al nano. Som Beatles Minis! No estem en el cartell, però estem aquí! Vinga ja! Estic en un grup de música des del 89 i és un projecte d'aquests ara mateix de per vida. De ficar-hi tot perquè fem alguna cosa sòlida, és molt divertit. He fet de cambrer, he fet de mil coses. I està molt bé perquè aprens moltes coses, però segueixo amb el meu camí marcat cap a la música i ahí vamos. I molts dies em divorciaria de la música perquè vull dir que home, busca't una dona, busca't una feina fixa i ves pel carril central i tira, però no en sé.
No sé, de cap manera. Porque eres linda desde el pie hasta el alma, porque eres buena desde el alma a mí, porque te escondes dulce en orgullo, pequeña y dulce, corazón, coraza. Aixecar-me per anar a treballar cada dia d'algú per tenir calés no em soluciona res. Sí, em soluciona tenir calés, que puc fer coses, però... I? Saps? Jo prefereixo més llevar-me, fer música i igual em costa arribar a final de mes, però estic fent el que he de fer. Ara que sóc així més jove i allò que tens pardalets al cap i tens ganes d'anar tota una colla a viure en un lloc junts, muntant una comuna i fer coses així més en plan grosses, que es poden provar, igual s'ensorra el món, però es pot provar. Doncs fa 3 anys vaig marxar de casa als meus pares, vaig anar a viure en una casa de pagès, amb més gent, i al cap d'un any vaig dir adéu, me'n vaig a buscar-me la vida tot sol. Allò pensen, oh, que guapo, viure en una comuna, de hippie, allò de la filosofia aquesta, no? I amb el temps et vas adonant que no porta enlloc. Sí que suposo que hi ha gent que li funcionaria, però jo sóc massa radical amb aquestes coses. Em sembla que sóc una mica massa individualista i tot. Porque me gusta la gente que no sabe disimular, me gusta la gente que no sabe dónde va, pero ahí va. Bueno, ja et dic, he viscut en moltes cases, amb molta gent i això. Ara potser estic en un moment que tinc ganes de crear-me alguna meu. Ara estic vivint en un pis que és compartit, però ells viuen en una banda del pis i jo tinc una part que és meva i m'he fet el meu espai i la meva... Sí, o sigui, m'he muntat la meva vida. Y algo más. Antisistema, sí. Jo cada cop dic que m'agrada més la vida, la trobo preciosa, és espectacular, però cada cop odio més el sistema dels homes, de la manera de funcionar. Els pares tenen més, així és la idea més realista, que les coses que ens manen les hem de fer. I jo faig així més en plan idealista, que, no sé, que no m'he adaptat bé a la societat, suposo. Perquè hi ha coses que no hi estic d'acord i de seguida m'agradaria molt canviar coses d'aquest món, però és molt difícil. El que et deia, a nivell del sistema moltes vegades penso com que no tinc el meu lloc aquí, però no, com que el sistema no és el món, tinc el meu lloc. Em fa molta gràcia, el que està bé i el que està malament, qui ho decideix, saps? Una planta que surt de la terra, que és la marihuana, la prohibeixen. Surt de la terra, què estàs prohibint? Com pots prohibir? És una planta de saviesa que et dona la terra, que l'ús que en facis tu és una cosa, i ells et diuen que està prohibida. Treballar fins als 65 anys, que et destrosses l'esquena i et destrosses la vida, no està prohibit, ho has de fer. I llavors, quan volen, retallen jubilacions. No ho sé, no m'ho crec. Qui collons ha muntat aquest sistema de merda? És tot el diner, mana tot. ¡Quieto todo el mundo! Sí, prometo. Molt bé. ¡Visca Catalunya! España va bien. Va bien. Lo voy a repetir otra tercera vez, porque hay algunos que esto no lo acaban de entender. La política no m'interessa. No, no me gusta la política. No m'interessa. No m'interessa molt. No és que hi cregui gaire, encara no. En la política hi crec, però en els polítics no. Perquè els trobo tots una colla de falsos. És que de vegades et fa difícil creure en els polítics perquè diuen coses que no et venen ni en pan. Una cosa és la política, l'altra són els polítics. Jo penso que tenim una classe política que no està a l'altura del que s'ha de fer. És a dir,
necessitem una generació de polítics que no els importi sacrificar-se, és a dir, que el seu nom no surti a cap diari, sinó treballar pel país i solucionar problemes. Sento parlar als meus pares de com va la política, com va el país o coses d'aquestes, però interessar-me no m'interessa. La política m'interessa. M'interessa perquè és molt important dintre de la nostra societat, dintre del nostre dia a dia. La política, malauradament, i dic malauradament, marca molt el nostre dia a dia. La política en general no m'interessa, i res, però sí, de dreta sí que em considero. No sé, potser és molt així per dir-ho, però no sé, sí. Sí, ho segueixo sent, vull dir, això sí, perquè jo crec que si m'haig d'identificar amb algú o amb algunes coses d'alguns, m'identifico més amb aquestes poquetes coses de dretes, això sí. Jo no em considero ni de dretes ni d'esquerres. No, ni de dreta ni d'izquierdes. No sé, mai he tingut clar això de dretes i esquerres, tampoc m'he parat a pensar-ho. Tots diuen que els joves són més d'esquerres, no? Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana. Home, sí, m'agradaria, bueno, sí que ho soc, m'agrada ser independentista. Jo no sóc independentista radical, però jo quan parlo del meu país, a mi m'agrada parlar de Catalunya. Em sento catalana. ¿De Cataluña? No. Me mantengo al margen. Yo, pluralista. Pluralista, para mí, yo ciudadana del mundo, ya te digo, no. No, eso no va conmigo. Jo no em considero independentista, perquè m'agradaria que fos tot el món una unitat, però bueno, és impossible. El que a mi no m'agrada és l'opressió. Jo crec amb el respecte, i tant més vàlid una cosa com una altra. I et dic, no m'agraden els radicalismes ni vinguin de Madrid o vinguin dels catalans, que és una manera de tancar-se, una manera més de posar-te murs al teu voltant. No ho tinc clar, no. És que no ho veig clar ni d'una manera ni de l'altra. És que no estic definit. Bueno, independentista, a la meva manera, sí, jo crec que sí. Tinc la meva... Sí, ara puc dir que sí, que sóc independentista. Sí, independentista sí, perquè trobo que Catalunya és millor que la resta d'Espanya i que ens xuclen el que anem fent i no ens donen tot el que nosaltres els donem amb ells. Doncs des que tinc 15 anys fins a dia d'avui, ningú m'ha fet canviar d'opinió. És a dir, per mi segueix sent així. Jo sóc un independentista convençut. Quasi diria que ho porto en l'ADN. A mi m'agradaria estudiar ciències matemàtiques. És difícil la carrera, això sí, però si me'n surto puc trobar feina fàcil. Però després no ho vaig veure clar, vaig pensar, ostres, de matemàtiques no sé si tindré allò una feina garantida quan surti. I vaig pensar, què puc fer? Estudio Telecos, estic a quart, no sé, no és molt interessant, però està bé. A mi, realment, el que a mi em fa sentir orgullós del meu dia a dia, de la meva feina, en l'àmbit professional, és tenir la sort de poder estar treballant, generant feina d'on no n'hi ha i compartir-la amb gent i que siguem capaços de crear. Com a lliga? No sé, si veus algunes noies o això i vas amb grupet, comences a parlar, dir tonteries i ja està. Te les vas enrotllant, no? Amb cada noia has de desplegar unes arts especials. Però vaja, molt de xerrameca, va molt bé, bàsicament, desinhibició i dir unes mentides així de grans. La finalitat de lligar-se a una noia, bueno, endur-se al llit podria ser una d'elles, de fet, no ens enganyem, és una d'elles. També hi penses, òbviament. Com m'imagino? M'imagino, no sé, no et podria dir si compartint la meva vida amb una altra noia, si casat, si amb fills, no ho crec.
però bueno, ha canviat molt la meva vida. Ara ja no lligo gens. Ara que estic casat, imagina't. No. Home, quan era més jove sí, tenia les meves tècniques per lligar, però això ha canviat. Jo diria que la seducció que potser intentava posar en pràctica per lligar amb les noies, ara la intento posar en pràctica en altres àmbits de la meva vida. Intento seduir a la meva dona, intento seduir els meus fills, intento seduir els clients. Júlia, m'ha jugat una mica, carinyo. Estàvem a la sala de parts amb la meva dona i és impressionant, és impressionant. És veure com surt de dintre de la teva dona i que allò que tu una vegada vas ser, és a dir, una cosa petita i en creació, i que tu puguis donar a aquesta persona tot i que ho donguis d'una manera absolutament altruista, és una passada. Aquests moments no, passo crisi aquests moments, no. Perquè sí, sé que estic enamorada, sí. No, ara no. Ara no. No, ja. No. Sí. Sí. No. Sou que dius la veritat. Que no. Sí. M'he començat a enamorar a poc, vas fent tranquil·lament i primer has de saber si de veritat pots anar-hi amb ella o no. Perquè imagina que t'enamores d'ella, li dius que vols sortir i al cap de 4 dies la deixes perquè és una pava o que sigui. Bueno, jo, més que tot, amb un noi no li miro pas tot el físic. M'agrada més, no sé, mirar-li l'interior, la manera de pensar. Suposo que també el físic hi compta, no? Però també la part interior d'una persona també hi compta molt. M'espero trobar, diguéssim, la meva mitja taronja, no? Casar-me i tenir un parell de fills sí que m'agradaria. Vaja, si trobo la meva parella ideal, sí. Fa mig any em vaig casar i de moment no he fet gaire res més. Estic molt enamorada i molta gent m'ho diu. Diu, fas cara d'enamorada. I és veritat, soc feliç. Soc molt feliç. Doncs el fet de casar-me no m'ha canviat molt la vida. Bueno, l'única cosa que m'ha canviat és que tinc hores més ocupades, perquè les hores lliures les dedico a ajudar el meu marit, que fa de pagès. No, jo no havia mai vist una vaca gaire de la vora i ara, bueno, quan tinc hores lliures ja et dic, vaig ajudar-lo amb el que sigui, vull dir, si l'haig d'ajudar a donar menjar als porcs, doncs ho faig, i si haig de punxar uns garrins ho faig, i si haig d'anar a ajudar el seu pare, que és el que muny, doncs vaig a munyir amb ell. I el que em digui ell, doncs ho faig. Sí que tindré fills, suposo. Bueno, espero tenir-los. Però ara no, ara no, perquè ara tinc altres objectius. La feina, primer. A més, considero que sóc molt jove per tenir fills. Aquí es veu el cap, que l'estaven medint. Sobretot l'estaven mirant des d'aquesta perspectiva, des d'aquí dalt. Sí, comencem a veure. Oito! Vaig separar-me fa 2 anys, vaig deixar la granja, vaig agafar una llibreria,
hi ha l'últim any que vaig estar casada i aquests 2. La separació va ser com un trencament i dir, bueno, he tingut una vida fins ara, en parella, teníem uns projectes de vida conjunts, no han pogut ser, i canvio. Res més, un canvi. I dir, bueno, doncs torno a enganxar els projectes que jo tenia inicialment quan jo estava sola, era soltera i volia fer, i torno a enganxar aquí. Va ser com un canvi. Jo hi crec en l'amor, i a casa meu s'ha demostrat l'amor que hi ha, i jo hi crec en les parelles, i crec en les relacions. Ara, també he fet un canvi de dir, bueno, i és per tota la vida, no és per tota la vida, aviam, que les coses a vegades tenen finals, i això ho hem d'acceptar. Jo no veia finals en els 15 anys, jo veia una relació per tota la vida, i a mi el que m'ha demostrat la vida és que hi ha finals i que els has d'acceptar i tirar endavant. Em sembla que he tingut dues vides, que hi ha hagut un abans i ara un després, no? Doncs ara porto una vida molt normal, jo crec. Home, jo vaig tenir una època una mica esverada, Els pares també van haver de fer una mica d'alta de dir, perquè, clar, no sortia gaire, i llavors tenia caps de setmana lliures, que, clar, no hi eren els nens, estaven amb ell. Llavors, què fas al cap de setmana? Bueno, doncs jo, discoteca, no sé, anar al cine o anar a una representació de teatre, fas activitats diferents. Però, bueno, sempre tenint en compte que ets mare i que sempre hi és aquesta responsabilitat, no la deixes. Jo, a moltes amigues els deia, tinc com una doble vida. Un cap de setmana vaig a les 9 del vespre estic mirant el Disney Channel i l'altre cap de setmana estic sopant amb les amigues i me'n vaig a la discoteca. I 3! Oh, molt bé! Bueno, la meva filla té 13 anys i té les idees molt clares, també com jo, com les tenia jo. Té coses molt clares, I a mi em sobta això també, I el petit en té 11 i és que és molt crític, Jo crec que, no sé si és que la vida que ens ha portat el fet d'estar separats i això els ha fet créixer més del compte, però tenen les coses molt clares del que volen, Jo crec que sí, que sóc molt valenta. He tirat endavant i sóc molt segura de mi mateixa. Sé què vull, sé com ho haig d'aconseguir i què haig de fer, no? I vull. Quan em proposo una cosa, sóc molt valenta i tiro endavant i no m'arronso. És una pregunta que se les porta. Uf, això sí que és difícil, Uf, aquesta és dura, Aquesta és dura i crec que és molt fàcil de respondre i molt difícil de fer, realment. Donar la teva vida... Jo crec que l'única manera que donaries la teva vida, jo crec que és pels teus fills. I no els tinc. Per les meves filles. Pels meus fills. Por mi hijo y por mi familia. Per la Cinta i per la Judit donaria la vida. I si no és per meus fills, llavors doncs ja crec que per ningú. Donar la vida per alguna cosa? No, perquè si dones la vida per una cosa ja no la pots disfrutar. Hòstia, ara mateix per res donaria la vida. Ja me la prendran, la vida, vull dir, ja s'acabarà. Donar-la, jo m'entrego a les coses que faig i a les persones que estimo, llavors donar la vida una mica ja és això, no? Experimentar eso de tener un hijo propio en las manos debe ser bonito. Pero por lo demás, por luego mantenerlos y que te lleven la contraria y todo esto, que yo soy un poco dominante, no me hace mucha gracia. Pero bueno, sí que me gustaría tener hijos, sí.
el poder ver una creación de amor de alguien que verdaderamente quieres con toda tu alma y ver la fusión ahí, que tenga su pequeña personalidad y sus ojitos, es muy bonito. M'ho he plantejat, amb 21 anys volia adoptar un nen. Vull dir, es va agafar una venada allò, vull tenir un fill, i sort que no ho vaig fer, segurament, perquè no vegis, ara tindria 11 o 12 anys ja el nen. Ja el tindria gambadet. M'ho he pensat però no m'ho he plantejat, no sé com dir-ho, és a dir, no hem decidit, o no he decidit tenir fills, no, sí que n'hem parlat però no és una cosa ni sèria, ni una cosa immediata ni que vulguem fer de seguida, no? Bueno, la veritat és que d'alguna manera t'hi trobes, no? Sí que t'ho planteges, evidentment, però t'ho planteges sense saber el que... intentant imaginar-te el que suposa, però clar, per molta imaginació, per molt esforç que hi posis, és impossible, no? Vaig sentir bastanta por. La veritat és que recordo perfectament el predictor a les 7 del matí i bueno, quan vam veure que sí que estava embarassada, doncs ens vam felicitar i així. És el que passa que bueno, no va ser una felicitació de salts d'alegria, va dir, ostres, que xulo, i ara què, no? I això què vol dir, no? I me'n recordo després, al cap de 5 minuts, haver d'agafar el cotxe per anar-me'n a treballar, no? I tenia un trajecte de 40 quilòmetres i bueno, normalment posava la ràdio al matí o música o així, silenci absolut, 40 quilòmetres conduint pensant, esto què és, no? On m'he posat, què suposa, què representa, i bueno, després fantàstic, no? Ha sigut una cosa que evidentment hi ha els moments més crítics de cansament, de no saber com has de fer-ho, però l'experiència, la vivència ha sigut fantàstica i la repeteixo, l'he repetit, que ja en tinc 2, però bueno, molt bé. Jo el que no vull fer, ho tinc molt clar des de fa molt temps, que agafar un treball i passar tota la vida fent el mateix. Doncs mira, ara estic fent el tercer curs de la carrera d'Educació Social, espero acabar aquest any. Després estic duient des de fa 2 anys una empresa d'animació sociocultural, colònies escolars, una mica dedicada a tot el que és el món del lleure, i després doncs, estic fent la prestació social substitutòria. D'aquí 7 anys, segurament, puc ser un empresari amb 50 treballadors o puc estar fent de voluntari en un esplai. D'aquí 7 anys, una predicció. Doncs mira, una predicció és que seré fotògraf. A més, n'estic segur. Ara estic d'educador, al lloc on estic ara, des de fa 1 any i 2 mesos, i que faig d'educador, que ja n'havia fet, i que és el que vaig estudiar, educació social, doncs n'he fet els últims 7 anys, he fet d'educador. Sí, tengo Facebook. Pero bueno, ya es que está con el nombre de mi marido. Y nadie me acepta porque todo el mundo cree que soy un virus. Porque ves, Yaroslav Urbane, pero es el nombre de mi marido. Per la música. Tinc tremendamente Dani. No tinc Facebook personal. No penjo, estoy en una relación complicada, ni fotos de no sé què. No, em molesta la vida social per internet, em molesta. Si tothom fos com jo al Facebook, l'haurien tancat, no seria un negoci, eh? El que passa que m'agrada veure la gent que diu, que fa, gent que feia temps que no veies. Ho diu, absolutament. Totes les redes socials i totes les coses aquestes m'espanten. Jo crec que és
crec que està molt bé, vull dir, crec que està molt bé, és una evolució de la vida, això ha passat, la gent es connecta, es retroba amb no sé qui i tal, molt bé, estupendo i meravellós, però no va amb mi. Azafata. Azafata. A mi m'agradaria estudiar ciències matemàtiques, ciències pures. Tinc molts dubtes. Jo és que, no sé, dubto entre estudiar citologia o geologia. Pues vull fer INEF, enginyeria agrònoma, i després potser empresarials. M'agrada molt la roba, molt. És el que, o sigui, si tinc diners i me'ls puc gastar, me'ls gastaria en roba. Sí, en roba, després algun disco i això, però la roba, m'encanta. Tinc un vici i és aquest, vull dir, és claríssim. Soc una viciada a la roba, ho sento, però és així. Es que te las de poner por debajo. Chafar lo más posible. Si ha roto, me muero. Estic en projecte de ser dissenyadora de moda, estic a quart curs i estic fent la tesina que consisteix en muntar una col·lecció. Venga, ya podéis. Venga. No. I per un altre estic treballant amb uns amics i bueno, ens hem juntat 4 amics i hem muntat estem en un piset i fem coses amb això, amb el tema de disseny de moda i anem fent cosetes petites. Muy bien, así me gusta mucho. Venga, salir. Més que res que tinc les idees molt clares i sempre les busco fins que lo consigo, no? Com diuen. Però, home, a vegades també m'equivoco i em surten les coses malament, com a tothom. Com em veig? Em veig fent alguna cosa propi meu, em veig treballant per mi mateixa, segur. No sé d'aquí quants anys, però m'hi veig, perquè crec que es poden fer moltíssimes coses. Doncs mira, et diré una cosa, jo crec que ja tinc el que volia. Sí. Sí, em feia molta il·lusió tenir això, em feia molta il·lusió tenir un projecte meu propi. Crec que és un projecte que no para, que podrà evolucionar de moltes maneres, però no para. Jo crec que és com encendre un misto, el misto ja s'ha encès i llavors el misto no, perquè el misto s'acaba. No sé, algo que no s'acabi, no sé com definir-ho. Sí. Sí. Sí, suposo que sí. Home, no sé, mai ho he dit així, no li he anat allà i li he dit ets molt guapo, estic enamorat de tu. No, però suposo que sí que ho sap. Bueno, ara estic molt enamorada, però no de la mateixa persona. Però també estic enamorada, sí. Amb el tema amorós caic 2, 3, 4, 50, 80 vegades a la mateixa pedra, que ja no són pedres, són com la muntanya de Montserrat sencera davant meu. Vull dir, no ho acabo d'entendre, però és un tema que jo crec que no superaré mai. Vull dir, el tema amor jo crec que el deixaria a part, perquè és un drama total i absolut. Sí, jo crec que sí que un amor pot durar. Home, tota la vida potser és massa, no? Però sí, potser sí. Potser t'enamores ja d'un noi i ja segueixes des de petit i ja et cases. Vull pensar que existeix l'amor de tota la vida, no? O de tota la vida o de gran part de la vida, no? Perquè, clar, com ja t'he dit, abans sortia amb una persona i ara surt amb una altra, o sigui que el de la meva vida segur que no és, perquè hi ha hagut una altra. Bueno, ara hi ha dies que estic enamorada, hi ha uns altres dies que no ho estic. Ara hi ha satèl·lits, i llavors els satèl·lits de vegades t'enamoren i de vegades no. Però enamorada, no. It's been 7 hours and 15 days. Sí, família, fill, el marit, els nens, sí. Ah, sí, espero casar-me i tenir fills, sí que ho espero. Sí, el que passa que
Hi ha vegades que ho veig molt lluny i vegades que no ho veig tan lluny, no? Jo em veia casada amb els meus nòvios, evidentment, i de fet amb el segon que vaig tenir, just el dia que em va deixar, jo li anava a proposar de passar els caps de setmana junts i coses d'aquestes. Vull dir, imagina't, no? Doncs és el que et deia de no la piedra de la muntanya aquí, Tu quieres vivir conmigo y yo te dejo. Bueno, surrealisme. Jo crec que una de les coses que potser a vegades et frena més d'enamorar-te és el desenamorar-te, no? O el que es desenamorin de tu. Jo crec que per mi ha sigut uns altres dels cataclismes aquests que he tingut, han sigut les trencades amb les parelles. Jo he arribat a estar en un llit paralitzada del xoc de deixar una relació, però físicament, vull dir, a mi m'afecta moltíssim, moltíssim. Not even his own lawyer is certain what he would say next. In nomine Patris et Filii. No, la veritat és que no hi crec. A vegades em qüestiono si de veritat m'interessa o no. No creo en los curas. Sí, tampoc no estic ben definit del tot. Hi ha coses que sí que hi creus i algunes idees estan bé, però hi ha coses que penses això és una xorrada. Jo crec en la terra, crec en una força, en una energia, en algo superior. No sé si té forma d'home realment, i porta barba i està crucificat, saps? Ara no, ara la comunicació, els telèfons, la tele, la ràdio, tot això, Déu, no hi té lloc entremig de la ciència. Els meus fills estan batejats perquè considero que estem en una societat els principis de la qual són o tenen molt a veure amb la religió catòlica. No hi ha quasi ningú que sigui religiós, ni que vagi a missa, ni que li... Però jo sí. Trobo que sí, o sigui, a mi em serveix. Soc religiosa de sí d'anar cada diumenge a missa i de tenir unes creences bastant fortes. Soc creient en moltes coses. Soc creient en moltes coses. Crec absolutament en la vida, que jo crec que és la gran creença que tinc ara. Soc catòlica, això sí, vaig a missa, vull dir, sí. No soc pas, jo crec que no soc pas una excepció, jo crec que hi ha molta gent que va cada diumenge a missa. Jo crec que m'ha fallat l'Església. La manera que han plantejat l'Església i com l'Església s'ha ficat en temes socials i això, a mi això m'ha decepcionat molt. Vaig a missa i faig, no sé, es veu que s'ha posat de moda no anar-hi, però jo trobo que, mira, no és cap mal. I és una mitja horeta a la setmana que, no sé, pots reflexionar i pots escoltar el que et diu el sacerdot i, mira, suposo que tampoc no és res de l'altre món. Es veu que ara sí, però bueno. Tot el que sigui el contacte amb l'Església l'estic perdent força i dic, en part és per culpa meva, però també en part és per culpa de com està organitzada ara ara i sempre, vaja, l'Església. Jo anava a missa normalment, cada diumenge a Queralt, a Berga, amb el mossèn Ballarín. Total, que el van fumar fora de Queralt i jo a Queralt no hi he tornat a pujar més. Em sap greu per la Mare de Déu, però no he tornat a pujar més. Jo penso que la fe la continuo tenint, el que passa que veient els espectacles de l'Església és que et cau l'ànima als peus i no és defensable el que està fent l'Església actualment. No tinc la certesa, no tinc la seguretat que el catolicisme en aquests moments sigui el que a mi m'han ensenyat. No, perquè no sé com explicar-ho. Hi ha una artificialitat i una materialitat que no és el que a mi m'han ensenyat. És que jo no sé, jo això de l'enamorament no soc gaire
no tinc gaire experiència, perquè és que soc una mica tímid i no, jo dir-li allà a una noia que n'estic enamorat no, em costa molt. I Israel, estàs enamorat? Sí, home, sí, suposo. No, sí. T'ho he d'explicar. Em preocupa pel futur, perquè clar, si ja no et relaciones una mica amb noies, no sé, el futur serà difícil trobar dona i poder formar una família. Ja he tingut alguna experiència d'aquestes d'enamorar-me d'algú que llavors resulta que no vol estar amb mi i això fa mal, perquè, bueno, per molt que t'ho exposin bé i tot, doncs fa mal. I doncs això, m'estimo més no fer cap pas i ja vindrà. Doncs això, ara fa 3 anys em penso que ja ho he solucionat. Per sempre més, bueno, toco fusta i no se sap mai, però sí, no, jo penso que va ser realment un trauma d'adolescència, però això també és una cosa que amb el temps vas aprenent i bueno, després també adquireix menys importància. Jo em casaré i això, i m'estaré tota la vida, si Déu vol, amb la noia que s'escaigui. L'amor és pensar potser més en l'altre que en tu mateix. Li vaig demanar a la Judit de casar-nos per l'església. Bueno, és un simbolisme, vulguis que no és, sinó que era una cosa que, una clocada d'ulls a la nostra tradició i també als meus pares, clar que sí. Sí, almenys a la meva educació catòlica, sí, doncs va ser una clocada d'ulls. Jo vaig tenir un accident de cotxe. De fet, quan tenia 19 anys vaig tenir un accident de cotxe molt important. Tan important com que em vaig trencar 6 costelles, el cotxe va quedar fet un nyap. Ai, córrer com una boja, això és un problema, perquè jo vaig començar a conduir amb un cotxe que era molt petitó i molt vell i llavors quasi no corria. Llavors jo anava a 60, 80 i tal per l'autopista, no? I després em van regalar un cotxe i llavors aquest ja corre més. Doncs a l'octubre vaig tenir un accident de cotxe mortal. Bueno, mortal no, perquè estic viva, evidentment, però podria haver estat mortal. I llavors em vaig passar 2 mesos paralitzada en un llit mirant el sostre. Em va influir molt també el segon programa d'aquí, que sortien una parella de nois que era molt curiós perquè un era més grassonet i més baixet i l'altre era més alt i més primet. I sortien en el primer programa i en el segon programa va sortir només un. Mira, m'emociono i tot, Corte. Però és que em va impactar, Molt. No, s'havia matat. Oh, mira. O sigui, soc molt sensible, ja ho veieu. I em va impactar molt. I llavors dic, és que, i a sobre amb l'accident meu, dius, és que en un minut, en un segon et canvia la vida. L'individu i aquesta societat que ens passa, que vivim en una voràgine, vivim en una roda i no parem, són com els hàmsters aquests que donen voltes tot el dia a dintre i no et pares per dir, realment estic fent el que vull fer? Hi ha molt poca gent que es pari. Llavors jo crec que aquestes clatellades, aquestes breaks que et dona la vida, et fan parar per nassos. I llavors et fan plantejar la teva vida. A mí me gusta correr con prudencia, por supuesto, pero me gusta sentir la velocidad. Tengo velocidad en las venas, sí. Yo creía que estaba lloviendo. Imagínate, dentro de un coche. Noté que caía algo y digo, debe estar lloviendo. Y era mi sangre. Sí. Así de positiva soy. Por eso te digo que aunque he visto la muerte de cerca, intento enfocarme en la vida. Cuando me desperté del accidente dije, yo estoy bien. Sin embargo, mi marido, él me confesó que él sí que pensaba que nos habíamos muerto todo, porque él no perdió el conocimiento, los demás sí. Cuando se despertó, bueno, cuando se dio cuenta de lo que había sucedido, estábamos todos inconscientes. Entonces él sí creyó que estábamos todos muertos, pero yo cuando me levanté creía que estaba bien, o sea, creía que me había roto un brazo y me había dislocado
la cadera, me había roto el omóplato, me había hecho 12 puntos en el mentón, me había perdido dientes, estaba sangrando y creía que estaba lloviendo. Si es que soy tan positiva que te digo que me cuesta aceptar la realidad, por mala que sea. Yo tuve el accidente el 29 de mayo a las 3 de la mañana y me llamasteis, me parece a mí que fue el 15 de junio. O sea, no, fue un poquito más, fue julio, me parece que fue julio. Sí, porque yo ya estaba en casa de mis padres, pero era justo cuando me habían dado del alta y iba con silla de ruedas. O sea, es que no estaba emocionalmente yo para ponerme delante de ninguna cámara porque yo no hubiera parado de llorar. O sea, cuando hubiera tenido que reflexionar un poco sobre mi vida, en ese momento estaba verdaderamente inmersa en un mar de lágrimas. Sí, estudiar me gusta. Bueno, me gusta. Me gusta ir al colegio. Cuando iba a pasar segundo de BUP, dejé de estudiar porque bueno, pensaba que no me aportaban nada los estudios, no los necesitaba, bueno, lo típico, ¿no? Y luego pues me fui a una academia donde se estudiaba un poco de relaciones públicas, azafata de congresos, hacías prácticas, que estaba bien. Pero claro, la gente de allí tenía una formación cultural distinta, ¿no? Y tenían una base que yo no tenía. O sea, yo me veía vacía realmente. Esta carrera no es una carrera para sacar mucho dinero o para tener un gran futuro, sino es para enriquecerte el espíritu, es para conocer tus orígenes y para descubrir un mundo que forma parte del tuyo, al fin y al cabo. Pues sí, trabajaba en la Telefónica, estudiaba clásicas y vivía muy lejos de los dos sitios. Tenía ocupado el día y no tenía tiempo verdaderamente para mí, entonces yo creo que llegó un momento que me colapsé. Y ya llegó un momento que dije, yo necesito salir de aquí, necesito un cambio de mi vida y cogí y me fui. Me fui prácticamente con el dinero de un mes. Para mí, irme a Dublín fue la mejor decisión en términos de vivencias emocionales que he tomado en mi vida. Lo primero que te das cuenta cuando llegas a un país que habla en otra lengua, aunque la hayas estudiado 3, 4, 5 años, es que no hablas esa lengua y no te entienden. Entonces, pues poco a poco empecé a hablar un poquito más, a hacer cursos allí, también a probar otros trabajos. De una agencia de trabajo temporal en un hotel me pasé a un hospital, de un hospital me pasé a un supermercado y del supermercado ya me fui a la administración. Y nada, y ahora, hace 6 años encontré un trabajo, estoy fija en una empresa de seguros internacionales. Yo prefiero una vida con la persona que quieres pero sin matrimonio. Si le quieres de verdad no creo que necesiten matrimonio ni tonterías. Casarme no, o sea, yo no creo que 2 personas tengan que firmar en un papel que se quieren, ¿no? Empezando por ahí, luego los problemas legales y todo lo que cuesta hoy en día casarse. No, simplemente irme a vivir sola y luego, pues si conozco al compañero ideal, pues compartir una vida con él. Tener hijos y eso sí, o sea... Hombre, yo creo que lo que he aprendido es que no existen las fronteras. O sea, para mí ni me siento más española, ni me siento más catalana, ni me siento más irlandesa. Yo me siento ciudadana del mundo y soy de donde estoy. En aquests anys he après que cal ser agraït amb tothom. He après que no pots ser tan quadrat a la vida, que has de ser molt flexible i que has de saber estar en cada moment i disfrutar de cada moment. No sé si prens més o no d'una bufetada, que diuen que sempre s'aprèn més de lo dolent que de lo bo. Lo dolent, clar, et posa molt a puesto, no?, de les coses de com està la situació, com és la vida i que és superfràgil, no?, la vida. Sí, jo he tret moltes coses positives de les coses dolentes, moltes.
moltes. A part que crec que valores molt més també el bé que estàs, no? Quan surts d'una cosa negativa o t'ha passat alguna cosa dolent, dius, ostres, però si sóc una afortunada de la vida, que no em puc queixar de res, no tinc dret a queixar-me de res, absolutament. Bé, doncs d'aquí 7 anys haurem pagat la hipoteca. Treballant, lluitant, compartint i transmetent tot el que tinc als meus fills. Em veig amb família, igual que ara, amb una feina o igual o diferent. Em veig gaudint dels nens, em veig treballant de mestre, que m'encanta. Em veig més o menys igual. Cara, sí, no ho sé. Eso no lo sé, no me puedo imaginar dentro de 7 años porque como mi vida ha ido cambiando, soy una persona bastante emocional y cambio muy a menudo. No sé ni el que faré dintre d'un quart d'hora, o sigui que ni idea. Com em veig? No, ni idea. Mira, pensar en coses que passaran és perdre el present i jo el present no el puc perdre ni un segon. I demà igual ja no hi soc, i d'aquí 7 anys igual tampoc. I si soc, ja veurem on estic. I veiem si som tots els d'aquí i ho podem compartir, perquè et dic, no, plantejar-te gaire més enllà em fa pànic i tot.